podria semblar il·lògic que ho digués en galès. Diré algú que ho taral·legi, que t'estimo és ben palès. Sol·licitaré un satèl·lit amb les vistes excel·lents. I viurem el nostre idili, tu seràs mon al·licit. Els Sulfitos és un grup peculiar, com a mínim en el seu origen, en la seva formació, perquè arrenca amb un grup d'amics de tota la vida, de Breda, fans de la música, però com a un àmbit d'usuari, per entendre'ns com tanta altra gent, que anem a concerts, que ens comprem discos i això. I més o menys al voltant dels 30 anys decidim arriscar-nos i muntar nosaltres el nostre propi grup de música. Pel que fa a l'estil, jo crec que, clar, això sempre s'ha de dir, posar alguna etiqueta, però costa, perquè fem una mica el que ens agrada i el que ens surt. Segurament això de folk pop, pop folk, és el que ens aniria millor, però jo crec que en algunes cançons també roquegem més i probablement en algunes que farem noves potser tindrem una base electrònica. Però mai Legionel·la! I ens colarem a una pel·li que recordi el mil·lenni, on els nens fan Puccinelli, per molt que jo m'hi rebel·li! Bé, una mica lligat a l'origen d'un sopar d'aquests amb una sobretaula molt llarga, on hi havia un tas de vins, on hi havia moltes ampolles buides al damunt de la taula, i a totes les ampolles, curiosament, posava Contiene Sulfitos. I com que aquell dia va ser el dia que ens vam decidir a fer el grup de música, vam dir, doncs, si fem el grup, li posem Contiene Sulfitos. I, de fet, així va néixer el grup, fins que llavors, al treure el disc, vam repensar-nos-ho, vam treure el Contiene i ens hem quedat només amb els Sulfitos. Bàsicament és seguir passant-nos-ho bé, que això és un tòpic, però és veritat, si això un dia deixa de ser divertit, deixa de tenir la gràcia que té ara, segurament els Sulfitos s'acabaran. I el projecte és començar a fer cançons noves, anar fent coses que vagin sortint, i si va tot bé, sense posar-se cap pressió, 2013, 2014, qui sap, treure un nou treball. Això del Sona Nou realment va ser un estímul... majúscul. Sí, perquè ens vam apuntar, doncs, perquè és el concurs de referència d'àmbit nacional i pensàvem que valia la pena fer-ho. I per la nostra sorpresa vam anar passant fases i fases i fases i això ens va obligar a posar-nos les piles, a fer segurament la feina que haguéssim fet en un any, doncs reduir-la a mig any. I vaja, estem supercontents de tot el que vam fer, de la poca repercussió que hem aconseguit, perquè això sempre costa de mesurar, però que ens ha donat l'oportunitat de fer coses grandioses, com tocar l'acústica de Figueres, com anar a fer entrevistes a ICAT-FM, com gravar uns estudis professionals a Caldes de Montbui, a la Bocbonera, amb en Tomàs Robisco i amb en Miqui Puig. Per tant, vaja, valoració més que positiva.